One, two, three, ho! Hola, som Dones a través del temps, hereves de la veu callosina, una nova secció dedicada a viatjar al passat per entrevistar a dones històriques. Nosaltres som Cíntia, Alexia i Marta. Together, drive that funky soul. Get up, get yourself together. Bon dia, Marta. Avui he vingut a escola en autobús, ja que no saps què? No em digues, el conductor t'ha fet alçar-te del teu lloc per a deixar assentar-se a un xic. No, quina cosa més estranya! Doncs en els anys 50, en Estats Units, era la cosa més normal del món, però en compte de separar a xics i xiques, separaven a persones negres i persones blanques. A veure, què dius? I les persones negres havien de quedar-se dretes si arribava una persona blanca? Correcte, i més coses. Els feien entrar per la porta de darrere, havent comprat el bitllet per la de davant. Moltes voltes arrencaven el bus abans de que pujaren i deixant-los a terra, i altres humillacions. Si venien grups de blancs, podien fer-los baixar a tots els negres per deixar-los lloc. Em sembla una cosa d'allò més injusta. Miraré per internet fins a quan va passar això. A veure... Ja ho tinc, mira, queda't amb aquest nom, Rosa Parks. Ui, Rosa Parks? Qui era aquesta dona? Segons el que estic llegint, Rosa Parks era una dona negra que es va negar a cedir el seu lloc a una persona blanca. Això va causar un gran rebombori. Fins i tot el conductor va cridar a les autoritats i aquestes la van multar. Ai, podríem aprofitar el cotxe màquina del temps de l'anterior programa i fer-li una entrevista en persona. Quina gran idea! Agafem el DeLorean, el nostre cotxe màquina del temps, que està al gimnàs, i anem al passat. M'encisa que en l'escola pública tinguem un DeLorean, cotxe màquina del temps, com el de la pel·lícula Regreso al futuro. Correcte! Ja que és una màquina del temps, amb ell podrem anar al passat i fer-li l'entrevista. Au, anem-nos-en. Uau, que impressionant! Veus? T'ho havia dit. Increïble! I com funciona? Doncs col·loquem la data 2 de juliol de 1964 i el lloc Montgomery, Alabama, Estats Units. Ja ho entenc. Preparats? Preparades? Engeguem motors! Uau! Això ja va! Agafeu-vos fort! Uf, quin viatge més mogut! Doncs sí, però ja estem ací. I mira, allà va Rosa Parks! Torna a ser casualitat trobar-nos-la en el primer carrer, Ei, coses de la ràdio. Anem a parlar amb ella. Deep down in Louisiana, close to New Orleans, way back up in the woods among the evergreens. Hola Rosa, com estàs? Venim del futur i volem saber com és la teva vida. Podem fer-te una entrevista per a que la gent de la nostra època et conega? Hola, molt de gust. I tant, anem a la cafeteria i fem l'entrevista. On vas néixer i quan? Vas néixer el 4 de febrer de l'any 1913 a Tuskegee, Alabama, Estats Units. Com era la teua família? També era lluitadora com tu? Soc filla d'una mestra i d'un fuster. Sempre hem defensat els nostres drets, des del meu iaio que feia guàrdia a la granja on vivien, per protegir-nos dels atacs terroristes, del Ku Klux Klan. A què et dediques? Jo treballo de costurera a uns grans magatzems. Per què vas passar a formar part de la història? Fa un any em vaig negar a cedir el meu seient a un home blanc en l'autobús. La llei diu que les persones negres hem de cedir-los el seient a les blanques. Fins i tot ens fan malifetes dins de l'autobús i ens fan la vida impossible. En aquesta ocasió vaig decidir resistir-me, negar-me i no alçar-me, amb la qual cosa el conductor va fer vindre la policia i em van posar una bona multa. Com et senties quan no et deixaven assentar-te on volgueres? Jo simplement estava farta d'aquelles humiliacions, de sentir-me ciutadana de segona categoria
Estic cansat, no físicament, sinó psicològicament, d'aquesta situació injusta. Quines discriminacions més paties per ser negra? Hi havia tendes, bars, cinemes, piscines on no podíem entrar, altres com l'autobús on no tenim els mateixos drets. Havíem d'aguantar insults o com he anomenat, grups violents podrien atacar-nos pel fet de ser negra. Què ha originat el teu acte de desobediència a la llei? Què ha fet la comunitat negra quan es va pronunciar el tribunal? Ai, estic desvanida i amb esperança, ja que he tingut un gran suport per part de les meues companyes i companys. Ens varem organitzar tota la població negra per a que no utilitzarem els autobusos, ja que som el 70% d'usuaris. Van provocar grans pèrdues econòmiques a la companyia. Durant més d'un any vam resistir anant als llocs en bicicleta, organitzant-nos en cotxes privats i fent milers de quilòmetres a peu, per tal de protestar davant d'aquesta injustícia. En novembre de 1956, el Tribunal Suprem ens va donar la raó i va declarar la segregació racial als autobusos com a inconstitucional. Quan va canviar la llei? Doncs haveu vingut en el precís moment on ha canviat eixa llei, quasi 10 anys després, avui, 2 de juliol de 1964. En aquests anys hi ha altres col·lectius que defensen els drets de les persones negres i altres referents com tu? Per descomptat, mai s'aconsegueix res a soles. Nosaltres ens varem organitzar en la Montgomery Improvement Association, que en valencià vol dir Associació per la Millora de Montgomery. Altres companys que han destacat són Martin Luther King o Malcolm X. Per acabar, és correcte no complir la llei quan aquesta és injusta? Sempre que la llei no defenga els nostres drets, està bé desobeir per aconseguir la igualtat racial de les persones. Moltes gràcies per haver-nos atès, Rosa. Ha sigut un plaer tindre't en persona. Gràcies a vosaltres per contar la meva història. Us desitjo un futur lliure de racisme. Bo, puja al DeLorean, el cotxe màquina del temps, que ens enlairem! Això ja va! Agafeu-vos fort! Fins ací, dones, a través del temps! Esperen que vos hagi agradat! Adeu!